Bona vesprada a totes i tots. Bé, us hem convocat avui ací, esta vespre, per explicar-vos quina ha sigut la política comunicativa que hem vingut desenvolupant durant aquests últims anys i com anem a intensificar-la a partir d'esta llarga precampanya electoral que s'inicia d'ara hasta les eleccions del dia 22 de maig del present any. Bé, el que volem explicar a la ciutadania és que durant aquests anys hem vingut desenvolupant una campanya de proximitat i de contacte amb el ciutadà bàsicament a través de dos instruments. Un ha sigut a través de les noves tecnologies, utilitzant internet i les noves tecnologies, i l'altre ha sigut amb el contacte directe amb els ciutadans, com ara explicarem. Mireu, nosaltres, des del Partit Socialista, des del grup municipal socialista, venim apostant des del primer moment, des del principi de la legislatura, per les noves tecnologies. I ho venim fent per molts motius. En primer lloc, perquè creiem en les noves tecnologies, perquè no són una realitat del futur, sinó que són una realitat del present, cada vegada més es gasten per una immensa majoria de la societat i especialment dels joves i les joves ontinyentines, i a través d'ells, a través d'aquests instruments, podem entrar en contacte amb els joves del poble d'Ontinyent. En segon lloc, perquè front a la manipulació i la marginació a la que informativament ha sotmès el govern de Nina Insa a través de la televisió local durant aquests anys del seu govern, internet i les noves tecnologies han sigut una manera per a poder transmetre als ciutadans i als veïns aquelles qüestions que eren convenient que explicàrem o que demanaven informació de lo que estava passant en el poble. Mireu, dir que creiem en les noves tecnologies no és perquè sí, és dir-ho en datos objectius i en coses que aquells que les utilitzen les poden comprovar. Jorge Rodríguez i Rebeca Torró estan en el Facebook des de fa molts anys, tenen centenars d'amics, crec que passen ja de 2.000 amics que tenen en el Facebook. En segon lloc, també tenim a YouTube un canal de televisió del PSOE d'Ontinyent on es poden comprovar, on es poden veure rodes de premsa, intervencions, notícies que hem anat generant durant tota la legislatura i que, ja que la televisió de Nina Insa, la famosa Telenina que diu la gent, no ixen, doncs per poder les traiem o les podem penjar perquè la gent tingui coneixement a través d'internet i aquest canal que tenim en el YouTube. I en tercer lloc, el blog de Jorge Rodríguez. Mireu, nosaltres venim a apostar fortament per internet i per les noves tecnologies, no com el Partit Popular, que ara, a 3 mesos de les eleccions, han creat la seva pàgina web. Una pàgina web que, per cert, deixa prou que desitjar-hi que està a portes fa saeta. Jo només dir que crec que han tret o han contestat el show de les primeres pedres que van organitzar els socialistes després ahir dient que ens avergonyim i que per això no ho havíem penjat en la pàgina web, en el blog de Jorge Rodríguez. Doncs deurien estar un poquet més en contacte en les noves tecnologies perquè quan ells estaven llançant aquesta notícia ja estava penjat aquest vídeo en el blog de Jorge Rodríguez. Per tant, tenen que saber que les noves tecnologies exigeixen rapidesa. I mireu, la diferència és que el show de les primeres pedres que hem organitzat els socialistes ha sigut per a denunciar els incompliments i la marginació que el PP de la Generalitat porta fent tota aquesta legislatura cap a Ontinyent. I aquest show no li ha costat ni un cèntim als ciutadans d'Ontinyent, cosa que Déu sabrà el que ens costarà a tots els shows, que això sí que eren shows, de les primeres pedres que ens tindran organitzats pels pròxims mesos. I mireu, nosaltres creiem en les noves tecnologies i aquí està el blog de Jorge Rodríguez en datos objectius. Porta funcionant 3 anys aproximadament. N'hi ha pràcticament 200 notícies, però que notícies no només de política, sinó de la vida social, econòmica, cultural, festiva de la ciutat i on els ciutadans poden comentar el que consideren oportú. Més de 300 veïns han comentat el que han considerat oportú. Ahir n'hi ha notícies de coses bones per a la ciutat, com les subvencions que ens ha concedit el govern central, el govern de Madrid, com les festes de molts cristians i també moments roïns on hem estat els socialistes, com també aquest moment fatídic del mes de setembre de l'any passat quan es van cremar les nostres serres. Durant aquests 3 anys, pràcticament tenim comptabilitzats més de 40.000 visites al blog de Jorge Rodríguez. Ahir, per exemple, s'aproximen a les 300 les visites que va tindre el blog de Jorge Rodríguez, el que demostra la rapidesa, el contacte real que s'hi exercim els socialistes a través de les noves tecnologies amb els ciutadans. Però no només les noves tecnologies. També sabem que n'hi ha molta gent que no accedeix a les noves tecnologies i per això des
des de fa 2 anys també hem vingut mantenint un contacte directe amb ciutadans. Es posava en contacte amb ells a través d'associacions, a través del contacte directe en el carrer, a través de contacte telefònicament, i es preguntaven si volien simplement fer-se un cafè amb Jorge Rodríguez, amb els socialistes, per conèixer què estàvem fent, quina era la nostra labor en l'Ajuntament o aquelles qüestions que afecten al poble. Per què no es construís l'Hospital d'Ontinyent? Què està passant? Quin és el desastre que està fent este govern en el tema de les casetes? Són moltes les preguntes que els ciutadans tenen i que nosaltres els hem donat resposta. Inclús també moltes preguntes les que ens formulaven els ciutadans en aquestes reunions informals que les fem prenent-se un cafè en una cafeteria, per exemple, i que s'hem reunit aproximadament en uns 500 veïns, en unes 25 reunions. En aquestes reunions també ens feien preguntes que nosaltres hem traslladat per escrit a l'Ajuntament a través del registre central i que quan hem tingut la contestació per part de l'Ajuntament la hem traslladat als veïns per saber que nosaltres, quan ens transmetem informació, sí que fem la feina i es contestem i ens preocupa el que els ciutadans volen saber. I bé, ara ja vaig a donar-li pas a Rebeca per a que explique com anem a impulsar en aquesta precampanya, en aquesta campanya, l'impuls de les noves tecnologies i el contacte directe amb els veïns d'Ontinyent i amb els ciutadans, però jo només voldria donar-li un consell a l'alcaldessa, i és que manipule tot el que puga aquests 3 mesos que li queden, perquè només li posaré 2 exemples. El senyor Uzdafi i el que ha passat en Egipte era un exemple clar de manipulació, i al final va passar el que va passar. I el dia 22 de maig, el poble d'Ontinyent li dirà a la senyora alcaldessa que ja anem prou. Bé, com ja sabeu, les campanyes electorals estan pensades amb un objectiu principal, que les formacions polítiques comuniquem als ciutadans allò que volem fer per millorar la vida. Fins ara, per arribar a les persones de manera massiva, els polítics hem utilitzat, i continuarem utilitzant naturalment, la potència dels mitjans tradicionals. Però estem al segle XXI i en aquesta època s'han obert nous canals de comunicació més directes i accessibles a la gent que els socialistes d'Ontinyent venim utilitzant des de fa anys amb uns resultats notables, com bé ha assenyalat el nostre coordinador electoral. Aquestes noves ferramentes de comunicació ens permeten aproximar-nos a la gent d'una manera més directa i fluida. El que avui vos presentem no és una pàgina web, com bé ha dit Joan, ja és una ferramenta que nosaltres venim utilitzant diàriament. Avui presentem la campanya de proximitat i comunicació per Ontinyent. Els socialistes volem continuar amb aquesta tasca que ja portem fent durant anys i que ja us ha explicat Joan, però volem donar un pas més endavant per tal que nosaltres arribem al ciutadà, però sobretot que el ciutadà arribi a nosaltres, ja no sols per a intercanviar problemes, dubtes i qüestions, sinó per a interactuar en el que va ser el projecte Jorge 2011. A través del blog www.jorge2011.com pretenem que el ciutadà tinga al seu abast una ferramenta més per conèixer la nostra activitat, la tasca que estem desenvolupant, les nostres propostes i inquietuds, però sobretot volem que el ciutadà arribi a nosaltres per a que tots junts puguem acabar definint el projecte Jorge 2011, que no és més un projecte de tots i per a tots. Bé, doncs així vos presentem el blog jorge2011.com i que en primer lloc destacaré que no va ser una ferramenta estàtica. En estos moments i a través d'ell es podrà continuar, com s'ha fet habitualment, podrem continuar informant-se de les notícies d'actualitat que d'una forma habitual anem actualitzant. Continuarem comptant amb un apartat que hem anomenat apartat de documents, en el que es podran descarregar documents d'interès general o bé documents utilitzats en rodes de premsa, i també es podrà descarregar, el nou butlletí informatiu quinzenal, ara s'obrirà, que presentem també avui i que farem aplegar als ciutadans no sols a través d'aquest blog, sinó també via correu electrònic i xarxes
socials que tenim al nostre abast. Un butlletí que no sols compta amb informació i notícies de la nostra ciutat, sinó també de la província de València i de la resta de la comunitat. Introduïm també al blog un nou apartat que l'hem anomenat Socialistes TV, que tots vosaltres ja coneixeu, però que en aquest cas l'apartat recollirà i de manera conjunta tots els vídeos que anem realitzant i distribuint per tot arreu. I ara sí que m'agradaria que parareu atenció en un nou apartat més novedós que hem introduït i que arreplega aquesta filosofia de la que us parlava abans, que el ciutadà arriba a nosaltres, que el ciutadà aplegue a nosaltres i que en aquests moments l'hem materialitzada a través de vols que ens fem un cafè. En aquest apartat pretenem que el ciutadà que ho consideri oportú puga fer-nos arribar les seues dades per tal que Jorge Rodríguez, el nostre candidat a l'alcaldia, puga conèixer cara a cara les inquietuds i les esperances dels nostres ciutadans. Este apartat no serà l'únic que arreplega aquesta filosofia de que el ciutadà ve de nosaltres, perquè conforme anem avançant s'introduiran altres tipus de ferramentes que permetran que el ciutadà interactui amb nosaltres i que a poc a poc anirem fent-les públiques. No obstant això, les diferents xarxes socials que avui en dia tenim a l'abast i que de manera quotidiana nosaltres ja utilitzem, evidentment continuarem fent-les servir per a estar presents en el dia a dia dels nostres ciutadans. Si teniu alguna pregunta o qüestió al voltant tant del blog o d'alguna de les propostes